Anem a encoratjar en totes les nostres forces, els nostres herois, l'alineació d'este partit històric. Amb el número 13, Keylor Navas. Amb el número 7, José Javier Barquero. Amb el número 10, Vicent Iborra. Amb el número 11, Pedro Botello. Amb el número 12, Juanfran. Amb el número 14, Xavi Torres. Amb el número 18 i capità, Sergio Ballesteros. Amb el número 19, Pedro López. Amb el número 22, Gustavo Cabral. Amb el número 23, Valdo. I amb el número 24, Abdelkader Guetzal.